Requiem de Mozart, una de les obres culminants de la música clàssica, ha estrenat la temporada de l'Orquestra Simfònica Caixa-Ontinyent. El Teatre Txegaray torna a posar-se les millors gales per escoltar la seva orquestra resident en una programació que promet, de nou, concerts com el que es pot disfrutar este cap de setmana. L'imponent Requiem de Mozart, una de les obres més interpretades a tot el món, enceta el 2019 de concerts clàssics a Ontinyent. Anem a disfrutar de quatre concerts molt diferenciats. Anem a tindre emocions molt diferents en cada un d'ells i sobretot enfocat a diferents tipus de gent. Volem acollir tant a la gent que li agrada la música clàssica com a la gent jove en aquest últim concert que farem de bandes sonores de pel·lícules i que la gent disfrute del que és la sonoritat orquestal, el que és una orquestra. La direcció del primer concert està a càrrec d'Edmundo Vidal, un dels músics més reconeguts a la comarca de la Vall d'Albaida, trombó solista a l'Orquestra Nacional d'Espanya. Pues és una meravella. Jo, que soc de la zona fa 10-15 anys, això no ni s'imaginava poder escoltar un Requiem de Mozart així. I ja tinguem músics que per poder fer i coses per poder fer aquest tipus de música, o sigui que meravellós. Per a l'estrena de la temporada, l'Orquestra Simfònica s'ha reforçat amb veus de solistes contrastats i també s'ha comptat amb els cors Eduardo Torres d'Albaida i Discantus de Cocentaina. L'orquestra té, ja et dic, des de música clàssica fins a la música de cinema i ahir alberguem a tot el públic. I després un concert molt especial que serà música en família, música on donem valor a tots aquells joves promeses de la comunitat valenciana que estan tenint una carrera professional molt gran i donar-los aquest suport també des de l'orquestra. Un primer concert que tindrà repetició este dissabte per la vesprada al mateix escenari que exerceix d'anfitrió de l'orquestra resident, el Teatre Txegaray.